Ella, quan exercia, rebia el nom de Mari Carmen Girau, formava part del Setge Jutges, és el moviment de la cançó més potent que ha existit, sobretot de parla catalana, quan en l'època del franquisme i la censura serien molt complicat. Primer poder cantar en la nostra llengua i després reivindicar els nostres drets. He intentat vincular-la amb el poema que he llegit, que s'anomena M'he estimat molt la vida. En una conversa amb ella em comentava que malgrat les dificultats d'aixecar-se cada dia i veure el panorama tan negre conforme el tenia, era molt conscient de la felicitat que ella rebia cada vegada que el seu missatge arribava a la gent i servia d'alguna utilitat. Desperta s'anomena aquest títol amb la referència de que cada vegada que obrim els ulls estimem aquella vida i aquell tan preuat que ens ha donat. Són una cosa. Hay un tema a disparar. Interrompre les hits amb la veu com un fil dolça i propera que una mirada freda que torna la llum. Cauria el cel de nou, ser l'espècie que vol un nou beuratge que busca qui contagi ombrant l'obscuritat i al mirar-te comprès que la queixa no té recompensa. Pots mirar cap avall per comparar, per sentir la fortuna existir menejant-nos abans de partir, que romandre impassiu el somni pot pervertir. I una arruga mostra la intenció del passat i agranant experiència que gestiona la pressa que espanta el rebut. I ha sigut la cançó la solvència causant de l'estratègia que no admet discussió per poder volar lluny. Anys i anys recordant el bon funcionament de la innata condició d'una ment que mai no dorm, la madura actitud que ha sabut avançar combatent l'expressió, trencant la caducitat, despertant aquest malson. Per sentir la fortuna existir menejant-nos abans de partir, que romandre impassiu el somni pot pervertir, el somni pot pervertir.